Bloc 7. Pel baptisme naixem a la vida nova. Llegim a Sant Joan, i aquest és el seu manament, que creguem en el nom del seu Fill, Jesucrist, i ens estimem els uns als altres, tal com ell ens ha manat. Primera carta de Sant Joan, capítol 3, verset 23. Com a fills, preguem Déu el nostre Pare. Pregar és parlar amb Déu, que sabem que ens estima. Jesús ens ha enviat l'Esperit que habita en el nostre cor perquè puguem dir Pare a Déu. Per pregar necessitem que la nostra vida estigui prop de Déu. No podem viure sense respirar. Tampoc no podem viure com a cristians sense pregar, sense parlar amb Déu. Pregar és resar en paraules o en silenci, escoltant o llegint l'Evangeli. Jesús pregava sempre i va ensenyar als seus deixebles a resar. Ens va donar exemple i ens va ensenyar l'oració del Pare Nostre. L'Església el resa sempre que està reunida, especialment quan celebra l'Eucaristia. És l'oració més important, el model de totes les pregàries. Els sants també ens ensenyen a pregar, són mestres de pregària. És bo de pregar tot sol. Contemplant la naturalesa. O davant una imatge. A l'habitació. O a l'església. També és bo de resar en família. A la parròquia, amb el grup de catequesi. Hi ha persones que dediquen tota la seva vida a pregar, són els monjos i monges que viuen en els monestirs. Podem fer oració de moltes maneres. Amb paraules, cants, gestos, silencis, però l'essencial és el cor. És important resar en alguns moments del dia. Al matí per lloar Déu i demanar la seva ajuda per al dia que comença. Al vespre per donar-li gràcies i demanar-li perdó. Si ens deixem guiar per l'Esperit Sant, qualsevol cosa que fem es convertirà en pregària. Jesús ens diu: quan pregueu, no parleu per parlar com fan els pagans. Es pensen que amb la seva xerrameca es faran escoltar.
No sigueu, doncs, com ells, que bé sap el vostre Pare de què teniu necessitat abans que li ho demaneu. Evangeli de Sant Mateu, capítol 6, versets 7 i 8. Sols o amb la comunitat cristiana, preguem en comunió amb la Mare de Déu, que reconeix les coses grans que Déu ha obrat en ella i s'omple de goig. Per això exclama amb alegria: la meva ànima magnifica el Senyor, el meu esperit celebra Déu que em salva. Déu atreu tots els homes a l'encontre amb ell en la pregària.